Hola, sóc Irene Gras i m'agradaria explicar-vos l'exposició Històries, mirades, dones, visions de la diferència que ara mateix es podria visitar al Museu de Belles Arts de Castelló si no fora per aquesta circumstància extraordinària que estem vivint tots i totes de confinament a casa. Parlar-vos de com aquesta exposició naix com una iniciativa del mateix Institut Valencià de Cultura amb la finalitat de fer una revisió de tota la col·lecció que conté el Museu de Belles Arts de Castelló baix una perspectiva de gènere i així crear i construir una nova mirada molt més contemporània, inclusiva i igualitària de la seva col·lecció. I sobretot evidenciar dues coses. D'una banda, la hipervisibilitat que existeix de les representacions femenines al llarg de la història de l'art i la invisibilitat de la dona com a subjecte creador. I això és un fet que es demostra visitant aquesta exposició, donat que només existeixen dues obres en tota la col·lecció del museu realitzades per dones. Estic parlant de l'obra de Beatriz Guttmann, Columna Salomònica, que va ser, a més, una donació de la mateixa autora a la institució en el 2009, i de la peça Incís 3-4 de l'artista també castellonenca, Mar Arza, que va ser l'única peça que va adquirir la institució en 2017. I també parlar de com i fer reflexionar al públic de com, per exemple, les dones ens hem construït i hem crescut mitjançant un imaginari que ha sigut creat únicament per una mirada masculina. És a dir, que les dones ens hem conegut per aquestes imatges, aquestes representacions, però que no han sigut generades per les dones, sinó per els homes. I crec que és un fet a assenyalar i crec que era molt convenient que diguem fer reflexionar al públic sobre aquest fet per a poder trencar amb aquesta barrera, amb aquesta única mirada, per a poder-ne generar de noves i unes mirades molt més contemporànies, inclusives i igualitàries. I també m'agradaria contar-vos com ha sigut l'organització d'aquesta exposició, que s'ha plantejat com un recorregut mitjançant diferents blocs temàtics. Concretament seran cinc blocs. El primer bloc està dedicat al cos de la dona, és a dir, com s'ha cosificat el cos de la dona i també a la seva indumentària, no? Que s'ha utilitzat tant el cos com la indumentària com un instrument de control femení. És a dir, s'ha pogut crear diversos estereotips mitjançant aquesta utilització de la indumentària femenina. També tenim un segon bloc dedicat a la imatge de poder, però una imatge de poder, aquesta que se mostra de la dona, sempre subordinat a la figura masculina. I també on se destaca com aquestes imatges d'empoderament femení estaven confinats també a un àmbit domèstic i sobretot destinats a una classe social, diguem, burgesada i també aristocràtica i reial. També tenim un tercer bloc dedicat a l'àmbit de la quotidianitat, és on diguem, han estat confinades les dones durant molt de temps, en aquest àmbit, diguem, de la llar i també del treball, on se vol assenyalar totes les labors i els treballs que ha fet la dona dins d'aquesta casa, prenent cura dels infants, també dels ancians, i de com, per exemple, el treball fora de casa ha sigut sempre dedicat a una labor molt més de recol·lecció, molt més lligada a la terra, i com no ha pogut, per exemple, accedir, més bé ha sigut exclosa de professions que estaven destinades únicament per a homes, com per exemple la medicina.
I per últim tenim un bloc temàtic dedicat als models imaginaris artístics de les diverses representacions que ha materialitzat la dona, com per exemple paper de mare i el paper de musa. I per últim, en el mateix apartat tenim un xicotet, diguem, homenatge, posada en valor de les dues úniques peces d'aquestes dones artistes que conté la col·lecció. Com ja he dit abans, m'estic referint a la peça de Mar Arza i també la de Beatriz Goodman, on volem, diguem, que aquest xicotet apartat siga com un punt de partida per a evidenciar aquesta situació i també per a poder crear, diguem, un fil del que partir per a poder adquirir i moltes més obres de dones artistes. I ara sí, per últim, tenim l'apartat dedicat a la didàctica, a la pedagogia, on s'espera que després de fer aquest recorregut temàtic, el visitant, mitjançant una sèrie d'activitats, puga, diguem, generar aquestes noves mirades. No res, desitjar-vos un bon confinament i que espere de tot cor que quan tot això passe pugueu gaudir visitant l'exposició i no res, una forta abraçada per a tots i totes.